Vinga, un altre nom. Va, a veure qui més... Segona ruïna. Segona ruïna serà per... Helena Senderes. Helena Senderes! On està? Aviam on està. Ja està, aplaudiment per ella. Benvinguda. Hola, Helena. Què tal, com estàs? Patint. Patint, no? No. Ai, perquè estic molt nerviós. No, diazepam, nena, diazepam la noche se m'ha antes. oblidat. Ara ja m'ha saltat. D'on ets? De Barcelona? De València. De València, molt bé. I que treballes aquí, estudies? Sí, soc mestra. Mestre? De què? De primària. De primària. Sí. Ves, això sí que ho entenc. Pues jo no molt, Jo no penses que se'm donava molt bé. Igual dividir ja entre dos decimals... No, igual encara ja no, que estem a tercer. perfecte. La multiplicació ja. Multiplicació, que també hi ha tela, però bueno. En contra de la multiplicació, Agnès, A vegades. Sí, bueno. Doncs explica'ns la teva ruïna. Val. Doncs mira, comencem. Aviam. Tot ve un any que jo vaig dir, mira, me'n vaig de viatge per Latinoamèrica, qual Colón. Pues l'ATAM. I... Bueno, a veure, qual Colón no seria potser la millor... No, bueno, Anem de viatge per qual Colón, anem a exterminar a la meitat de la població de Latinoamèrica. Bueno, no, Amb un no trabuc pensava matar i unes ningú. fletxes, no? Bé, aviam què passa ja. Val. Jo, la meva motxilla, els dos, marxem. Val. I, bueno, soy tu, perquè tampoc això és molt important. Vaig arribar a Perú. Vale. I vaig dir, bueno, me'n vaig a l'Amazones, que tothom diu que és genial. Jo tinc pànic als bitxos, però bueno, allà que anava jo amb el meu... Si va l'Agnès, els bitxos tenen pànic d'ella. Exacte, el pròxim dia truca'm. Soc un repel·lent natural. Et fan por els bitxos i decideixes anar a l'Amazones, que ja no... Perquè sóc més curiosa. Tinc por i curiositat alhora, Molt bé. saps? Bueno, Sí, llavors... així són totes les meves cites. Bueno, allà que vaig i arribem a l'Amazones, un grup, un francès, un anglès... Bueno, Sí, tot no, ahí, sí, de l'Eugenio, no? Sí. Comencem bé. I ens expliquen, només arribar, ens expliquen, bueno, aquí hi ha molts bitxos i tots són molt dolents. Ells ens deien, no, et pot fer un mal, una formiga et pot fer un mal que et durarà tot el dia. Quan parles de bitxos, parles d'insectes, Vull dir, no Sí, bitxos en d'insectes, general, que d'insectes. també podem dir bitxo, un titi, no, Primer d'insectes i després Vale. aranyes també, bueno. Vale. I, total, que fan molt d'èmfasi a una serp que es deia Jergón. Jergón. Llavors, només conec aquest nom de serp, però bueno. Jergón, I ens diuen, Jo bueno, m'apunto per si les mosques... És que sembla, està Emilio, està Manolo, està Jergón, Jergón tiene no? una leche. Sí, la Xou porta Jergón, les claus les porta ell, Vull dir, hem d'esperar. bueno, i estem allà i ens diuen, aquesta serp, si et pica, et mors. Venga. Però en qüestió d'hora, hora i mitja. Sí, a encara sobre et dona patint, temps. Agonitzant, Clar. Encara et dona temps d'acabar el tour. I llavors, Segons quina pel·li... passa de l'antídoto, acaba el tour, no? i llavors Posa'm l'últim de Juego de Tronos, que no l'havia vist. tothom comença ja a fer preguntes Ah. de, bueno, hi ha aquesta serp, i què passa, i hi ha antídot, no hi ha? I ens diuen, sí, hi ha, el que passa és que està a l'hospital i triguem gairebé una hora en arribar a l'hospital. Home, està allí, Llavors, que si pilles trànsit, doncs ja I tothom estàs. preguntant... Clar, Clar, no hi havia. era Igual ara han posat un una bote, superilla a l'Amazones i no sé per... No hi havia globo ni res. Hi havia un bote que et portaven allà com a la ciutat. Bueno, clar, tu ja pensant, M'arribo. Bueno, no la vull veure, aquesta serp. No vull saber Jergón, pues, res. escolta, no. Però bueno, ens diuen, és improbable que això passe, però només, bueno, us estem explicant tot el que hi ha aquí, la flora i la fauna també. Clar. Vale, bueno. No passarà, perquè ens van dir, té molta por a les persones, llavors sempre s'amaga molt l'oscuritat. Bueno. Anem a fer un passeig per explicar-nos, pues una aranya aquí, mira, uau, que fort, no sé què. Total, que en aquest passeig passa la Jergón, petita, no era gran, vermella com ella sola, allà, Saludant, no? entre les cames de la companya que anava davant de mi. Oh! I jo, clar, fer un crit, però prou heavy, i ja no recorda més. Em vaig caure plegada, em vaig desmaiar allà. et vas desmaiar, no perquè et piqués la serp, sinó del susto. Bueno, espera. Ah, vale. Ah, tio. Vull dir, veu la serp i pap, a negre. Sí, corte A, nada. Però no Vale. com, ai, que no, ja no recorde més. Llavors, a l'estona, em desperto, anava jo en una camilla,
portada per el Franklin, que era el nostre guia del Perú, i un altre senyor allà, jo em desperto allà i em diuen no et moguis, t'ha picat la Jergón, i si et mous, el verí s'escampa molt més ràpid. No et preocupis. Va, home, Clar, va. diuen, no et preocupis. No et preocupis, que truquem a l'Agnès, ara, no? Tu preguntes, quanta estona portem de camí? A veure. Hora 25, no et preocupes. Uala, nen, val. Jo no em moc. Allà, Home, bueno, home, estava... Home, clar, per No moure't. entenia res, també t'ho dic, em parlaven molt ràpid, jo allà i darrere venien pues, el francès, l'anglès, que tampoc entenien menys que jo. Ulala, oh my god! No està mal. Dels infants, no? Dels Que rock. estava a la festa del DiCaprio. Em passo a vomitar i llavors aquells diuen, ostres, que fort, està fatal aquesta noia. Em passo a vomitar jo a la camilla aquella que anava movent. Per aspersió, no? Esforç de Montjuïc. Fatal, un desastre. I bueno, arribem al... I em diuen, ara se t'adormirà l'extremitat, però tu no et preocupis, que arribarem. Bueno, quan em començo a preocupar? Ara et posarem en aquesta caixa de fusta. Tu no et preocupis. Tu estigues tranqui. No No moguis. me diuen, no te preocupes, todo saldrá bien. Confía en Dios. Jo... Creient no soc, però bueno. Però en aquell moment... Però jo no em movia. No, Jo no, allà estava, claro. I total, que de repente em diuen, jo anava amb queia la sang pel cap, perquè m'havia fet un cop quan vaig Hòstia, caure, sobre el cop, a clar. la cama també, bueno, fatal. Un quadre, vomitada, recordem. Sí. Boníssima. Però no em movia. I llavors em diuen, ara que ja estàs una mica més conscient, que jo cada cop em trobava una mica millor, Sí. em diuen, has de dir-nos exactament quina és la part que et crema, perquè allà és on està el verí, i nosaltres no ho sabem ben bé, perquè vas fet a un Cristo, bueno, no sé molt bé així. A sobre fotent-te bronca, no? I llavors, per immobilitzar... Bueno, no sé, és que no tinc molt... Les idees no estan molt clares, al meu cap en aquell moment. I em deixen... Pugem jo, els dos del Perú, i el francès, Sí, tots allà, El xiste, La ONU, li direm la ONU, ara. al bote allà, i jo en terra. Jo els mirava tots, i bueno, aquí estic, em moriré segurament, i amb el l'últim que francès, recordo amb és el- aquesta gent. Però la veritat és que cada cop em trobava una mica millor. I jo començo a pensar, i si no m'ha picat? Perquè no em deien a on, i clar, per què estaven pensant que m'havia picat? Però no, Comença quina a vergonya moure. ara dir que no. Mira, jo em moro i ja està. Después de Quina todo, y vergonya. después de vomitar y todo, ¿sabes? Clar, a ells els quadrava molt que jo hagués vomitat. Clar. I em diuen, bueno, quina part? Ens ho has de dir ja. I jo, és que ja no tinc res dormit, saps? Ah. I em miren i em diuen, com que no tens res dormit? ¿Estás mejor? Senyorita, em deien, ¿estás mejor? I jo, sí. Que jo començo, clar, entenc la situació, dic, no m'ha picat res, aquests han fet un quadre que te cagas, i jo estic aquí i començo jo sola, allà, que no em movia, però em comença a entrar un atac de risa, i li diu, para el bote. A l'agua. Però està ben, racatà, para el bote. Vamos a tirar un cuerpo aquí. A los caimanes. I jo començo a moure'm i no m'havia picat res. Aquells dos, jo, clar, vaig estar tota l'estona rient-me molt. Ells, el Franklin i l'altre, que no recordo com es deia, no els feia ninguna No els feia gràcia. gràcia. Em miraven una cara d'agost i vaig haver de passar una setmana amb aquelles persones quan s'havien perdut tota l'excursió d'aquell dia. La Jergón, ahí llega la Jergón. La de Valencia. I mentrestant, Mírala. la noia que li havia passat entre les cames morta, eh? Sí. Que no l'havíem vist. Aplaudiment per la ruïna de l'Helena, gràcies. Mare meva.